Dos dels tres equips del Club de Tenis Taula de la Pobla disputaren les seues partides el passat cap de setmana al Pavelló d'Esports. Els conjunts de segona i primera autonòmica es van enfrontar contra el Xinet i el Club Rebote de Sagún respectivament. Els integrants de segona autonòmica tenien davant seu a un dels millors equips de la competició. El conjunt saguntí és un dels primers classificats esta temporada i els poblans no estan fent bons resultats des del principi, dades que donaven molt poc espai per a l'esperança en un resultat final positiu. Este any és el nostre primer any jugant en segona autonòmica. No estem tinguent molta sort, no?, en els partits, però ho estem fent bé, no?, va ser el primer any i ens estem defendent prou bé. Estos joves jugadors són nous a la categoria i no estan fent una bona temporada. Encara es queda molta lliga per davant i no perden l'ànim d'acabar fent un bon campionat. Pues si juguem bé i tenim confiança podem acabar molt bé i guanyar més partits que els que hem guanyat en la abans de les vacances. L'equip format per Tomàs Alonso, Vicent Bosch i Ernest Rodrigo no va tindre cap opció en tota la partida i caigueren derrotats per 0-6. A la primera autonòmica, el partit era importantíssim per als dos equips. Els de Xinet i els de la Pobla ocupen llocs baixos a la classificació i que aconseguir la victòria donava un pas de gegant al resultat final. Abans de la partida, el Club de Tenis Taula del Xinet era l'equip immediatament per damunt de la classificació dels de la Pobla i en cas de victòria local, els del Camp de Morvedre serien superats. L'ambició era màxima per part de Sebas Llopis, Aaron Xilet i Miguel de Cubas. La temporada ha començat no molt bé, no com s'esperàvem, perquè pensàvem que anava a ser més fàcil, però a l'haver pujat en guany de categoria hi ha prou més de nivell i llavors estem prou per darrere. Però encara així i tot esperem acabar de mitja taula per amunt. Ara està mitja volta que queda, començarà a guanyar partits i estarà allà dalt. La victòria es va quedar a casa gràcies al contundent 5-1 final. Miguel va fer els seus dos xocs al igual que Aaron. L'altre el va guanyar Sebas, que també va cedir el primer xoc de la vesprada. Victòria que els permet superar en la classificació els del Xinet. Dos partides en una vesprada que es van resoldre de manera contundent. Una d'elles es va quedar a casa i l'altra se'n va anar cap a Sagunt.